Aquest dijous es compliran 3 anys de les votacions de l'1 d'octubre i, com en els anys anteriors, diversos municipis del Pla de l'Estany commemoraran l'efemèride amb diverses propostes. A Cornellà del Terri, com a municipi on va poder votar el president Puigdemont, han volgut repetir el format dels anys anteriors amb un acte en el que tornarà a participar la dona de Puigdemont, Marcela Topor. Aquest any estarà acompanyada pel senador Jami Matamala. L'acte començarà a les 8 del vespre i es farà l'aparcament nou de davant l'Ajuntament, on es col·locaran cadires per limitar l'aforament. Després dels parlaments es farà una actuació musical per cloure l'acte de la mà del grup Two Hearts. A Esponellà també volen recordar el referèndum de l'1 d'octubre, ja que el municipi va ser l'únic del Pla de l'Estany on es va patir una actuació de la Guàrdia Civil i que va resultar en diversos desperfectes a les instal·lacions de l'Ajuntament. A Esponellà l'activitat començarà a les 7 de la tarda i consistirà també en uns parlaments institucionals i una actuació musical per cloure l'acte. Per la seva banda, Fontcoberta han optat per un acte més simbòlic i a 6:45 de la tarda hi seran una bandera estelada a la rotonda de la carretera que connecta Fontcoberta amb Santenys. A la resta de la comarca no està previst cap activitat, només a Sant Miquel de Campmajor distribuiran un videomissatge a través de xarxes socials entre els seus veïns.